Tot i la pluja, la festa dels Països Catalans no es va anul·lar. Gent del Centre Mural d'Arenys de Munt va anar a buscar la flama al Canigó i va ser l'encarregada de portar-la fins al nostre poble. A 7:15 de la tarda, a la plaça Lluís Companys, s'hi van reunir les diferents entitats que portarien fins a l'Ajuntament la flama del Canigó. Entitats com l'Associació Capital de la Sardana, la Coral del Remei, la Marxa Popular, Ràdio Arenys de Munt, l'Escola Sobirans, la Breda de la Plaça i el Centre Mural van ser les encarregades de portar la flama del Canigó. Totes elles celebren aniversaris. Un cop es va arribar davant de l'Ajuntament, es va encendre la foguera i es va llegir el manifest de la festa. A dintre de la sala municipal hi havia una audició i ballada de sardanes, amb sardanes vinculades a Arenys de Munt, a càrrec de la cobla La Principal d'Amsterdam. La mateixa cobla va tocar la dansa d'Arenys de Munt i una trentena de parelles va ballar-la. I per finalitzar, es va repartir un ras de coca a tots els assistents.